Bona a tots i a totes. Des de FAP a València mostrem el total rebuig d'aquesta nova llei, ja que pensem que l'escola pública, mane qui mane, ha de ser una escola clarament gratuïta i de qualitat, ja des del principi. Però a més cal que siga inclusiva i compensadora de desigualtats, no marginativa, coeducadora per a educar des d'un principi en igualtat de gènere, laica, que potencia les llengües pròpies, democràtica, tot el que aquesta llei ha obviat. Des de FAPA es lluita en favor de l'escola pública amb tots els nostres esforços perquè el moviment de pares i mares puga fer front als despropòsits que avui dia ens imposen i busquem alternatives a aquesta política educativa actual. L'arranjament escolar per al proper curs 2014-2015 partirà en València amb l'augment de la ràtio imposada i revertirà la supressió de 81 unitats d'educació infantil i 38 d'educació primària, tot massificant les aules, i així deixaran d'invertir en l'escola pública. Davant d'aquesta preocupació, des de la Federació s'ha instat a totes les seues ampas per a presentar les al·legacions i creu firmament en la necessitat de convocar mobilitzacions i concentracions de protesta. La Plataforma en Defensa de l'Ensenyament Públic ha convocat una concentració per al proper dia 11 de febrer. Així doncs, la mancança de les classes escolars de l'escola pública reverteix en la concertada i moltes famílies que demanen escolaritzar els seus fills i filles en centres públics, sobretot en districtes de València, es troba sense aquesta opció. Hem dit ni recallat ni l'onque. FAPA València ha centrat tots els seus esforços durant pràcticament tot l'any, però sobretot en els últims mesos, quan s'ha donat l'entrada de la LOMQE al Congrés dels Diputats. Des de la FAPA València resumim les maldats de la LOMQE, ja que no es parla de l'educació infantil, promou la competitivitat, és una llei antidemocràtica, elimina la participació, creem que el jutge del sistema educatiu no pot ser el mercat, amplia les vies de privatització, no hi ha una atenció a la diversitat, per tant margina l'alumnat, legalitza la segregació de gènere, estableix un sistema d'avaluacions externes al centre, converteix els docents en preparadors de proves i l'aprenentatge en un procés memorístic totalment desmotivador. Planteja una aversió i desconfiança vers els professionals, desregularitza les relacions de treball del personal docent, suposa una reducció de l'oferta educativa d'assignatures. L'assignatura del valencià ja no es tracta com una matèria troncal. La formació professional es planteja com una via per al fracàs escolar. Es fomenta la religió catòlica, etc. etc. Per tot això, i després de quasi 40 anys de democràcia, creiem que la LOMQE és una altra oportunitat perduda.